I si els parlàvem dels videoclubs, un gènere que no passa de moda i que de fet ajuda els videoclubs, són els videojocs. El Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de la UPC acaba de posar en marxa el grau en disseny i desenvolupament de videojocs. Ja hi ha gairebé 50 alumnes en un sector que aplega més de 800 empreses, de les quals 80 estan a Catalunya. Quan algú juga a un videojoc, poques vegades s'imagina la quantitat de disciplines i persones que han treballat per crear-lo. El Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia del campus terrassenc de la UPC acaba de posar en marxa el grau en disseny i desenvolupament de videojocs. Al llarg dels propers 4 anys es formaran professionals capaços de conceptualitzar, dissenyar i programar continguts dirigits a l'entreteniment digital i aptes per difondre en diferents plataformes i dispositius mòbils. Tot el procés, tal qual l'hem vist des de com a jugador, però ara toca ser el professional i fins i tot el professional que es dona feina a si mateix. En aquest grau preparem els alumnes perquè vegin totes les parts de desenvolupament d'un videojoc, des dels inicis de concepte fins al desenvolupament a nivell de programació, d'art, de disseny gràfic, inclús de màrqueting i inclús de com portar-lo a una App Store, a mòbil, o a AAA, o Steam, o a qualsevol d'aquestes plataformes de publicació. 46 alumnes, entre ells 2 noies, han iniciat aquests estudis que neixen per convertir-se en un referent a l'estat espanyol. El que abans només coneixien com a jugadors, ara ho veuran com a futurs professionals del sector. Des de petita m'ha agradat tot aquest món del videojoc i també dibuixar, dissenyar, no sé, crear els meus propis mons i crec que amb aquesta carrera ho podria més o menys aconseguir. Un gran estudi o una gran empresa internacional demana als seus treballadors entre 2 i 5 anys d'experiència abans de contractar-los. Per això és bàsic que coneguin totes les possibilitats. Nosaltres el que fem és provar de preparar-los en totes les possibilitats, en tots els ventalls d'habilitats que necessita una persona per entrar i fer videojocs, i ells poden decidir si muntar la seva empresa, la qual és una sortida bastant factible i s'està veient molt últimament amb els temes de la crisi, o entrar a treballar en una de les grans corporacions que fa videojocs, sigui aquí a Catalunya, a Espanya o inclús arreu del món. Jo espero ser capaç de poder treballar en una empresa que ja estigui en el món dels videojocs o agafar un grup d'amics que també s'hi dediqui i poder dissenyar els nostres propis jocs. Normalment un producte es fa com a mínim en 6 mesos i els jocs que tenen més facturació poden arribar a estar 2 anys i mig, 3 anys. Llavors això vol dir treballar en un clima amb diferents llenguatges, diferents cultures i han de saber comunicar-se molt bé. Llavors l'aspecte transversal de comunicació i valors humans són imprescindibles. Ja fa 10 anys que el centre imparteix un màster en videojocs, un curs d'especialització després d'un grau d'enginyeria. Una dècada endarrere només existien 10 empreses del sector a tot l'estat. A la UPC ja fa bastants anys que estem fent un màster i ja formem gent que acaba uns graus, però de fet sempre hem pensat que necessitàvem un grau per formar-los des d'abans, perquè realment el tema dels videojocs és molt més complex del que la gent es pensa i a més temps li podem dedicar per la formació, evidentment, molt millor. Ara el sector viu un creixement exponencial. Hi ha 330 empreses, 80 a Catalunya. Les perspectives de creixement de cara a l'any 2017 és que es dobli el número de sortides laborals que ja existeixen actualment, que són de l'ordre entre 2.500 i 3.000. Per tant, les perspectives són molt bones i ha canviat molt el panorama anterior. Aquest curs que ha acabat, és a dir, fa tot just un any, aquí a Barcelona i Rodalies s'han creat gairebé 400 places de treball. Això en un any és un rècord absolut en tot el recorregut històric que portem aquí. Però a banda de la indústria de l'entreteniment, els continguts digitals interactius es poden aplicar a tots els camps. Doncs avui dia qualsevol tipus de producte, sigui de màrqueting, de la docència, de la simulació, qualsevol cosa que tingui a veure a fer amb la informàtica, es tendeix o es vol o es creu que el millor mitjà per utilitzar allò és el llenguatge del videojoc. És oferir un medi virtual, gràfic, interactiu, que dona resposta en temps real i en el qual tu ets protagonista. Això augmenta encara més les possibilitats de trobar feina un cop acabada la carrera. I és que ara mateix és un sector que està en auge i això ja va passar fa uns quants anys que va haver-hi un crac. Clar, ningú pot predir si això tornarà a passar o al contrari, seguirà creixent. No puc afirmar si sí o si no hi haurà prou places de treball. Doncs crec que és un sector dels que ha notat menys la crisi i que
per tant és dels que està sortint abans i que hi haurà més llocs de feina quan acabem la carrera, que encara hauran passat uns quants anys més. Els professors del nou grau són alts directius d'empreses del sector que transmeten els seus coneixements als futurs professionals. Experts i novells afirmen que l'ésser humà aprèn jugant. La tardor sol ser sinònim de bolets. Avui l'objectiu no és omplir els cistells, sinó conèixer els secrets sobre aquests fongs tan preuats. De la mà d'un membre de l'Escola de Natura del Corredor, aquesta setmana us ensenyem a caçar bolets. Diumenge, 9 del matí. Un grup d'una trentena de persones es troben a la Roca del Vallès amb un objectiu: anar a caçar bolets. La majoria no en té ni idea, per això s'han apuntat per anar-hi amb un expert de l'Escola de Natura del Corredor, que els explicarà tots els secrets sobre el complicat món dels bolets. Bé, es tracta de conèixer el món dels bolets, els secrets, no? Els bolets tenen una vida secreta molt intensa i una mica es tracta de conèixer aquells aspectes que sovint són desconeguts, conèixer la diversitat, no? Hi ha una gran quantitat d'espècies de bolets, també conèixer aspectes pràctics, no? Aplicacions, si es menja, si no es menja, però conèixer sobretot les funcions ecològiques del bolet al bosc. Bueno, normalmente salimos de excursión, pero a coger bolets nunca nos hemos atrevido porque no tenemos ni idea. Entonces es uno de los motivos por los que estamos aquí, porque desconocemos totalmente el terreno y queríamos tener un poco de información sobre el mundo de los bolets. A buscar bolets no anem mai i ho vam fer amb una sortida, però vam agafar tot bolets que eren dolents. Quan vam arribar al poble ho vam preguntar i tots eren dolents. Llavors volia saber una miqueta de com és aquest món dels bolets. T'hi surto alguna vegada, m'agrada anar pel bosc a passejar i bueno, és millor si pots anar trobant alguna cosa o si pots reconèixer alguna planta, algun bolet, alguna cosa i ja està. I de pas si en trobo per menjar, doncs millor. Durant la sortida s'han pogut descobrir secrets com aquest. El pet de llop hauria de ser trepitjat més de 100 vegades perquè deixés de sortir-ne espores. 800. L'activitat ha servit també perquè alguns s'estrenin aprenent lliçons bàsiques, com per exemple no remenar la terra, ja que allà és on hi ha el miceli que donarà lloc al bolet. El que és important des del punt de vista, en el cas dels bolets, des del punt de vista dels bolets, el que és important és no remenar la virosta, la fullaraca, la terra. Allà és on hi havia els micelis, que és la part secreta del fong que donarà lloc al bolet, i si allò ho remenem s'asseca i per tant no tenen futur els bolets en allà. No? Per tant, això és un comportament molt important a tenir en compte, a part tots els altres comportaments de ser prudent, no cridar. De fet, l'impacte més gran de les boletàries no és pas sobre els bolets, quan hi ha molta gent al bosc, sinó sobre els animals, que són sensibles, i quan hi ha un excessiu trànsit de gent per la muntanya, doncs això pot perjudicar els seus moviments. Aquest és comestible? Aquest és comestible i a mi m'agrada molt, però hi ha gent que no li agrada tant. Per fer la brasa? Sí, amb all i julivert. I és que les claus del bon boletaire són el comportament i la prudència. Jo sóc dels que el deixo. Si no sé què és, el deixo. Només em conec 2 o 3 i són els únics que agafo. Els altres els deixo per algú que els conegui. Només agafo bolets que conec. A veure, hi ha molts bolets d'aquests que tenen aquí que ja veus que no poden ser comestibles, sin embargo, poder algun sí que ho és. El bolet aquest, primer, té el barret així, en forma com tancada, no? Els participants a les sortides de l'Escola de Natura del Corredor poden aprendre també a identificar les espècies comestibles i tòxiques més comuns de la zona que visiten. De fet, els bolets es fan amb hàbitats diferents. No? Hi ha bolets que són propis dels boscos madurs, dels inars, que en aquest cas aquí a la comarca es troben a les bagues de les muntanyes, i amb aquests alzinars podem trobar carlets, podem trobar rossinyols, podem trobar palomes, i altres, no? Molts altres. I, per exemple, si anem a un solell, en canvi, que antigament eren vinyes i que avui dia són pinedes, doncs podem trobar rovellons, sobretot si les pinedes són joves, no? Amb els llocs assolellats i que no estan molt tapats podem trobar pets de llop, podem trobar... En fi, les espècies s'agrupen una mica per hàbitats. En llocs molt humits, amb molta aigua, en boscos amb arbres caducifolis, doncs podem trobar pollancrons, alzinois, arbres que viuen, que s'aprofiten de la fusta podrida. La sortida acaba amb una exposició de tots els bolets que s'han trobat, en aquest cas als boscos de la Roca del Vallès, i amb una valoració per part dels participants.
Un mundo completamente desconocido para mí, me está pareciendo muy interesante y el señor que hace la ruta, pues muy simpático y muy didáctico. Jo no sé si menjaré bolets d'aquí en endavant perquè n'hi ha molts bolets que hem trobat que no són bons. La majoria, només hem trobat un que era bo. Llavors s'ha d'entendre molt per agafar bolets. Però com sempre els caçadors de bolets miren amunt i no només avall, amunt cap al cel, per veure quin temps fa i quin temps farà, i valorar com ha estat la temporada, que aquest any, amb la calor dels últims dies, ha fet que els cistells quedin força buits, tot i que encara hi ha esperança. Hem de parlar d'una temporada que ha estat bona. Veurem el futur. Ara, en aquests moments, les calorades de les últimes setmanes han assecat molt el bosc, superficialment, i per tant hi ha pocs bolets. Però si plou i no fa massa fred, es podria reviscular la temporada. El campió mundial de trucs de tenis taula és català, juga a la Unió Esportiva Sant Cugat i es diu Josep Anton Velázquez. El palista ha revalidat enguany el torneig i suma ja els 2 títols dels 2 que s'han disputat fins ara. En aquest reportatge ens endinsem en la imaginació i el treball de Josep Anton per veure com arriba a dur a la realitat cops que semblen només destinats a la ficció. Aquest és el campió del món de trucs de tenis taula. El seu nom és Josep Anton i juga a la Unió Esportiva Sant Cugat a Primera Nacional. De fet, ha guanyat les 2 edicions que s'han disputat fins ara i és el gran referent mundial en aquesta disciplina nascuda en el si de la Federació Internacional per promocionar el tenis taula. Molt content d'haver guanyat aquest concurs, però no només a títol personal, perquè sempre és molt agraït, no? Però també una de les coses que em fa sentir orgullós és la promoció que s'està fent. Vull dir, el nostre esport és molt minoritari, moltes vegades la gent no l'entén i no el segueix, i en canvi això és una cosa que és molt cridaner. Vull dir, és ràpid de veure, la gent ho entén, es sorprèn i és una mica una forma de mostrar lo complexa que pot arribar a ser el nostre esport, no? Aquests cops necessiten, imaginació i creativitat, però també